deixa la seva roba pel passi d'esports, tornen a ser Anuska, Abelló, Coyote i s'hi afegeix Fonollosa. En aquest cas, Fonollosa ja sabeu com trobeu al carrer Ferran Puig. En aquest cas, el Doma amb una banda i el Doma a l'altra, a l'alçada número 80. També Écija, o Écija perquè no té accent a la E. Bueno, però en aquest cas, Ètica, doncs ja sabeu que ho trobeu, recta número 79. Molt bé, també el Partis. Partis, sabeu que està a prop, al carrer Frederic Soler, número 9. I Pratman, que ja l'hem comentat abans, Tentazioni també, Carretera Marina, número 39. i la botiga Torres. La botiga Torres, que en aquest cas està, a veure, on ho tenim. Allà. Modes Torres, carrer Santiago Rossinyol, número 10. Molt bé, Laura. I també en aquest cas, Cat & Co, al carrer Logaiter de Llobregat, número 106. Ja veieu que hi ha la tira per triar i remenar aquest estiu. Bring me down.